Sí, ara. Bueno, i ara els trucaires us explicarem un cuento. Hi havia una vegada, en un país multicolor, on tots els colors vivien feliços barrejant-se els uns amb els altres, formant així la millor paleta de colors mai vista. Tot anava bé fins que va aparèixer el dissolvent. Dissolvent, que té el poder de dissoldre. El malèfic dissolvent intentava dissoldre l'harmonia en què vivia la paleta de colors. Va començar amb els colors més febles, és a dir, aquells que no disposaven de gaires recursos. Va dissoldre una gran quantitat de colors, però el més eixerit i curiós, i compromès amb el seu entorn, s'hi va resistir. Ell no va perdre mai l'esperança perquè era el color verd. Des del primer moment va tenir clar que havia de restablir l'equilibri i impedir l'hegemonia del dissolvent. Per solucionar aquest conflicte, primer havia de conèixer les problemàtiques de les diferents entitats pigmentoses. Pigmentoses, adjectiu del nom pigment. Albert Esperança va visitar diversos pigments. Primer, el vermell, anomenat agermanament Perú. Després, el rosa, àlies Càritas. I també el marró, conegut com a audiodial, entre tants altres. Un cop va haver reflexionat entre tots, Albert Esperança, enriquit de coneixements, sense trobar cap solució definitiva, va arribar a la següent conclusió. Millor treballar per un món millor que no pas quedar-se a casa assegut al sofà mirant Sálvame.